Hòstia, no me lo puedo creer. He recuperat el contacte amb Juan Jiménez Cantero, un tio nascut a Linares, Jaén, en el 60, que se'n va anar a viure a Ponferrada amb els seus pares, que va estudiar EGB i quan va començar a treballar ho va fer com a aprendiz de carpintero. I m'he quedat flipat perquè mira tu quines poesies escriu. Jo és que no m'ho puc creure. Per exemple, Llorando. Quan se tomben d'il·lusions, el cor es forja de fràgil cristal i en el menor desamor es trenca sense més. I així em sento jo avui, plorant cada tros del seu amor. I aquí estic avui, immers en una resignació i ple d'il·lusió, perquè anem a fer que aquest llibre de poemes, Sinceritat, sense lletra petita, surti a tots els mitjans de comunicació de la província de Girona, la de Barcelona, la de Tarragona i la de Lleida. Això és un projecte meravellós.